Bona tarda. Dia complicat avui per la mobilitat de Barcelona i la seva regió metropolitana a causa de la vaga de busos i també d'autocars convocada per avui i que està tenint un ampli seguiment per part dels treballadors d'aquest sector. Això de retruc s'ha notat a la resta del transport de la ciutat i també de la regió metropolitana i, òbviament, al trànsit. En un dia, a més, complicat per la pluja, una pluja que no ho ha posat tampoc fàcil. Tot i que sembla que a hores d'ara no hi ha tant de col·lapse, el dia d'avui a la ciutat de Barcelona ha estat representat, especialment al matí, per grans cues de gent esperant a les parades del bus amb motiu de la vaga. A hores d'ara, els serveis mínims són del 40%. En uns moments coneixerem amb més profunditat com s'està vivint aquesta jornada. Mollet i el Baix Vallès no han sigut una excepció. Imatges com aquesta, amb parades plenes de gent, amb llargues esperes de més d'una hora, han sigut recurrents al llarg de tot el dia a totes les parades d'aquí a Mollet. Davant d'aquesta situació, molta gent ha optat per canviar el mètode de transport amb la R2 i la R3 de Rodalies. Unes llargues cues que també s'han vist a Mataró, al Maresme, especialment a primera hora del matí, hora punta, en què els viatgers s'han hagut de carregar de paciència i alguns de resignació, assumint que arribaven tard a les seves feines o a classe. Per la seva banda, els conductors s'han mobilitzat també a la capital de la comarca per reivindicar una vegada més la jubilació anticipada als 60 anys. De l'actualitat també ens ocuparem de la nostra via d'avui, dedicada a aquests llocs tan exclusius que només hi tenen accés uns pocs privilegiats. Tan sols un cop al mes i 25 persones poden conèixer la Pineda de Can Camins. Parlem d'un entorn natural de 30 hectàrees a tocar de la platja i de l'aeroport del Prat, que amaga una rica biodiversitat. Tanmateix, també és un bosc litoral que està en retrocés a Europa i que per això requereix d'una protecció especial. Des de primera hora del matí que està en marxa la vaga de busos i autocars convocada arreu de l'Estat i s'està notant a tota la regió metropolitana. El col·lectiu demana avançar l'edat de jubilació atenent el desgast que implica una feina com la del transport de persones. La protesta és de 24 hores, està convocada pels sindicats Comissions Obreres i UGT i la imatge de cues i de retards a les parades d'autobús és la tònica d'avui. Veiem quina és la situació a aquesta hora amb la Clàudia Brunzó. Clàudia, què tal? Molt bona tarda, explica'ns. Molt bona tarda, Vanessa. Ara mateix és hora punta, el que significa que els serveis mínims són del 40% fins les 8 del vespre. Ens trobem a la Gran Via de les Corts Catalanes i, tot i que sembla que el col·lapse no hi és en aquests moments, aquest no ha estat l'escenari d'aquest matí, especialment per les parades ubicades a Plaça Espanya, La Sagrera o Tetuán, on s'hi han vist nombroses cues de gent podent esperar, podent agafar el bus en motiu de la vaga. Aquelles hores de 6:45 del matí a 9:45, els serveis mínims eren del 40%. Una situació que ha estat així fins les 4, fins al migdia, on els serveis mínims han passat del 20%. A partir de les 4 de la tarda i fins ara a les 8 seran d'un 40%. Aquesta és una vaga que afecta el servei dels busos urbans, interurbans, transport escolar i discrecional, tant públics com privats. Tenint en compte aquesta situació i sumant-li també el dia plujós, que no ha facilitat ni de bon tros el flux de trànsit, la gent ha optat per agafar altre tipus de transport, com per exemple el metro, el tramvia, els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, el vehicle privat o el taxi. Una conseqüència que ha tingut les seves afectacions, ja que segons dades de TMB, el metro de Barcelona ha registrat un 6% més d'usuaris avui que en comparació al dilluns passat. Pel que fa a les carreteres, com per exemple la B23, s'hi ha registrat molt més trànsit de l'habitual. I per què es convoca aquesta vaga? Doncs perquè des del sector de transport de viatgers es reclama que els treballadors es puguin acollir a la jubilació anticipada, és a dir, que es puguin jubilar als 60 anys. Aquesta és una petició que s'ha fet notar aquest matí a Barcelona, ja
ja que hi ha hagut una manifestació a les 10 del matí on, segons dades provisionals de Comissions Obreres, hi han participat unes 800 persones. Aquesta és la primera de les 7 aturades que es repetiran durant el mes de novembre i durant el mes de desembre. El seguiment a la província de Barcelona, segons dades dels sindicats, ha estat del 90%. La primera manifestació serà el dia 11 de novembre, després d'aquesta. Però atenció, des de Comissions Obreres i UGT avisen que l'última vaga convocada, que està calendaritzada dintre d'aquestes 7, que serà el 23 de desembre, serà indefinida si no aconsegueixen la petició que volen, és a dir, si la jubilació no aconsegueixen que sigui als 60 anys en aquest sector. Aquesta és una vaga que s'ha extès en tot el territori i que també ha afectat, com bé hem dit, el transport tant públic com privat. Anem a conèixer quina és la situació, quina és la valoració d'aquesta vaga al Baix Llobregat, on allà hi tenim el nostre company Pau Pasqual. Explica'ns, Pau, quina ha estat la situació en el dia d'avui. Bona tarda, Clàudia. Doncs també seguiment massiu a la comarca del Baix Llobregat, on aquestes empreses privades d'autobusos, però amb concessió pública, han secundat, com no podria ser d'una altra manera, la vaga per la reducció de l'edat de jubilació. Pel que fa aquí al Baix Llobregat, per tant, piquets repartits a les diferents empreses que operen a la comarca. Els més importants, Moventis, on les cotxeres estan situades a la zona franca, però que opera a tot el Baix Llobregat, i l'Hospitalet, Avanza a Viladecans o Montbus a Sant Boi. En aquestes cotxeres de les empreses del Baix Llobregat, des de primera hora de la matinada s'han fet diferents piquets i doncs, el seguiment de la vaga ha sigut del prop del 90%. Posteriorment, aquests treballadors del Baix Llobregat s'han dirigit cap a Barcelona per juntar-se i donar suport a la manifestació. Pel que fa a les reclamacions, en aquest cas hem pogut saber que empreses privades i empreses públiques s'aniran de la mà quan s'asseguin i no hi haurà cap diferència. Esto es un acuerdo de, en el caso de llegar a un tema de coeficientes reductores, nada tiene que ver con concesiones privadas o públicas. Al final es un tema de una firma gobierno con patronales mayoritarias en el sector, en el cual se empiece a hablar de qué manera y forma se van a introducir los coeficientes reductores. La imatge que veiem darrere meu, la parada d'autobús buida i altres transports amb més gent esperant, ha sigut el que s'ha pogut repetir durant aquest matí. I la gent que no s'havia assabentat, doncs, ha pivotat cap a altres transports. El Baix Llobregat, al veure doncs, que no arribaven els autobusos o els que arribaven i arribaven massa plens. Pel que fa aquí a la pivotació, doncs, diferent depèn de cada municipi, però la gent ha canviat cap a Rodalies, cap al tramvia o cap al metro. Gràcies, Pau. Per tant, aquesta és la situació al Baix Llobregat de seguiment d'aquesta protesta. Com dèiem, un seguiment molt alt a la regió metropolitana i això repercuteix arreu. Hem passat per la capital catalana, hem passat pel Baix Llobregat i sapiguem ara com es viu, en aquest cas, al Vallès, amb l'Adrià Rosell. Adrià, què tal? Molt bona tarda. Quina afectació ha tingut aquí aquesta protesta? Bona tarda, Vanessa. Doncs Mollet i el Baix Vallès no han sigut una excepció i durant tota la jornada d'avui les persones que fan habitualment ús dels autobusos han hagut de modificar les seves rutines. I és que el fet que durant tota la jornada d'avui, especialment en les hores punta, la freqüència de pas dels autobusos s'hagi reduït fins a un 40% i que en la resta de la jornada només hagi circulat un bus de cada 5 ha provocat que molts usuaris hagin hagut d'esperar-se a les parades durant més d'una hora i ha generat també molts mals de caps per arribar puntuals a la feina o a les universitats. Sí, la verdad es que sí, tengo que salir pues una hora, no, dos horas antes de casa. He tenido que salir para poder coger el bus. Y ahora prego y estoy esperando también si puedo volver a casa a ver a qué hora llego. Malament, en plan, avui hem anat d'excursió a una empresa i portem aquí una hora i mitja i... Doncs res, que no passa el bus. Jo avui tenia la idea d'agafar-ho a les 10:50 per venir a l'escola i ha passat mitja hora tard. Llavors he arribat tard a classe i no m'han deixat entrar, però bueno.
Davant d'aquesta vaga ja anunciada, les persones més previsores aquí al Baix Vallès han optat també per sortir més d'hora de casa o fins i tot per canviar el seu mètode de transport i han optat, per exemple, per el tren. Per aquí, al Baix Vallès, hi ha diverses alternatives. A Mollet, alguns han fet ús de la R3 amb la parada de Mollet Santa Rosa i d'altres han fet ús de les parades de l'R2, com per exemple Montmeló o Mollet Sant Fost. També ha sigut una jornada complicada a d'altres punts, com per exemple amb els busos urbans i interurbans a Mataró, al Maresme. Laura Cera, com s'ha viscut tot aquest dilluns de vaga allà? Doncs una mica com l'heu viscut vosaltres, Adrià, perquè aquí a Mataró, especialment a primera hora del matí, que és quan més gent es mou amunt i avall, amb els autobusos tant interurbans com urbans, també s'han vist llargues cues, malgrat els serveis mínims que s'havien decretat. S'han focalitzat en concret en dos tipus de parades, podríem dir una, les de les línies que connecten Mataró amb Barcelona, les Express 11.1 i 11.2. Allà molta gent ha hagut de llevar-se abans per agafar un autobús anterior, un autobús abans del que és habitual, o bé s'han hagut de resignar i assumir directament que arribarien tard, ja fos a treballar o a classe, però també s'ha pogut veure com es concentrava i com hi havia molta resignació entre els usuaris i usuàries del metrobús, els busos urbans que recorren la capital del Maresme, especialment en una de les parades on conflueixen més línies i on es fan més transports, que és la de l'estació de Renfe. Ja n'ha passat un que anava tot ple i ficava fora de servei i no l'hem pogut agafar i ara estem esperant l'altre, que hem vist un que arribava de Barcelona i aviam si ara dona la volta i el podem agafar. La veritat que he vingut com sempre, però potser no passa. No era conscient de que hi havia vaga i... Ja llego tarde al colegio y aún no lo he visto. És que no hi ha dret, home. Digo, que agafem el transport públic. Agafem. I per què? Perquè passi això. Sí, se nota que hay huelga porque están pasando muy a lo lejos los buses y algunas personas que estuvieron antes, pues viendo que se demoraban, han marchado. Precisament a Mataró s'han mobilitzat conductors de diferents empreses, com Segalers, Casas, Moventis o el grup FCC, també de Mataró Bus. Ho han fet abans d'anar a Barcelona i per reivindicar aquesta jubilació anticipada als 60 anys, i és que consideren que no obtenir-la seria imprudent no només per ells a nivell de salut, sinó també pel bé dels usuaris. No solo por la salud de los compañeros y las compañeras que estamos en este sector tan penoso, que por eso estamos exigiendo que se aplique este Real Decreto, sino también por la ciudadanía en sí. ¿Cómo podemos pensar que un conductor con tanta responsabilidad esté conduciendo con 65, 67, 70 años? Esto es un peligro para la ciudadanía en sí. A primera hora del matí també hi ha hagut piquets a diferents empreses, com per exemple les cotxeres que tenim al darrere, les de Moventis. Aquest cap de setmana s'han fet les 48 hores Open House, una oportunitat per veure per dins més d'un centenar d'edificis emblemàtics de Barcelona que habitualment estan tancats al públic o no ofereixen una visita guiada. Que fossin jornades de portes obertes no vol dir que tothom hi hagi pogut entrar, ja que les places eren limitades en alguns casos i calia inscripció prèvia i en altres ha estat qüestió de paciència i, òbviament, fer cues. Per això avui hem volgut dedicar la nostra via a les coses que són exclusives i que no tenim sempre a l'abast. De fet, la Ruth Rodríguez és a peu o al peu d'una de les torres venecianes de la plaça Espanya, un dels llocs que ahir, de fet, Ruth, què tal, molt bona tarda, va registrar més de 2 hores de cua. Què ens pots explicar? Doncs sí, 2 hores de cua i fins i tot alguns visitants parlaven de 2 hores i mitja. I tot estones amb paraigües i sota la pluja. Això no ha fet desistir les persones que volien aprofitar una ocasió que només es dona un cop a l'any per aquest Open House. Durant la visita guiada doncs, es van informar d'una miqueta sobre la història d'aquestes torres que són pràcticament centenàries, ja que es van construir amb la intenció que fossin com una mena de porta d'entrada de l'Exposició Universal de Barcelona
Barcelona de 1929. Per això estan una situada a cada banda de l'Avinguda Maria Cristina. Són obra de l'arquitecte Ramon Raventós, que es va inspirar per dissenyar-les en el campanar de la catedral de Sant Marc de Venècia, d'aquí el nom de Torres Venecianes. I què es van trobar els visitants? Doncs, tan bon punt van travessar la porta, van arribar a una mena de replà, des d'on partien unes escales que van resseguint les quatre parets de la torre fins a arribar a dalt de tot, a uns 44 metres d'altura. Allà hi ha una mena de mirador amb unes vistes 360 graus de la ciutat, de la plaça d'Espanya i de la muntanya de Montjuïc, que segons ens deien, valia la pena i l'esforç, les desenes i desenes de graons que havien hagut de pujar fins allà. M'interessava veure una cosa nova i veure Barcelona des de l'aire, la veritat és que és una cosa molt, molt xula. No les he comptat, no sé quantes són, però crec que eren com 40 metres. A mirar avall doncs, dona una mica d'impressió això d'estar molt a dalt, però per la resta bé. Perquè a part de veure tot això, doncs, pots conèixer una mica més del que hi ha a la zona. Hem estat bastanta estona esperant a baix. Sí, però... 2 hores i mitja o així, però... Però ha valgut la pena. Les Torres Venecianes han estat un dels 148 espais o edificis emblemàtics que s'han pogut veure durant l'Open House. Segons l'organització, en total, unes 68.000 persones han aprofitat aquesta oportunitat de descobrir racons que habitualment doncs, estan tancats o fora de visites guiades. D'entre els espais amb més demanda, amb més visites, han estat l'antiga presó de la Model, l'Arc de Triomf i també una de les novetats, l'antic convent de la Mercè, que avui dia és part de la seu de la Capitania General. Gràcies, Ruth. Doncs sí que és curiós veure aquests edificis que normalment no hi podem entrar, un lloc exclusiu, sens dubte. Ara ens toca anar cap a la Masia de Can Sales, a Terrassa, que practica el que s'anomena l'agricultura regenerativa, un tipus de cultiu que només duen a terme 5 finques més a tot Catalunya. Els seus productes, a banda de ser totalment ecològics, només es poden trobar a 4 restaurants de la comarca. Per ara són força exclusius, però per sort, d'aquí a poc es podran comprar a la mateixa Masia. Marc Casulleres, què tal? Molt bona tarda. Continuaran sent exclusius, però potser no tant, no? Potser no tant, efectivament. Bona tarda, Vanessa. La Masia de Can Sales, com comentaves, impulsa un projecte que es diu Geosmina i que és innovador perquè només es fa, és a dir, fan agricultura regenerativa i és un projecte innovador perquè aquest tipus d'agricultura només ho fan a 5 finques a tot Catalunya. En què consisteix aquest tipus d'agricultura? Doncs en tornar a conrear els camps com es feia abans de la industrialització, és a dir, sense pesticides ni productes químics. La diferència amb l'agricultura ecològica, que podríeu estar pensant, per exemple, és que, a més, la regenerativa, a més de no sumar aquests productes químics, el que fa és sumar-hi la ramaderia i la silvicultura, que és el cultiu del bosc. Amb tots aquests tres elements combinats, ens asseguren, des de la Masia de Can Sales, que el sol, que la terra, és més fèrtil. Els nivells de matèria orgànica del sòl d'aquesta finca i de les de l'entorn fa 3 anys eren molt baixos, per sota de l'1,5% de matèria orgànica, i ara portem 3 anys en aquest projecte i hem fet un creixement de matèria orgànica espectacular, amb molta aportació de matèria orgànica, que ens allunya del que és una desertització dels camps de conreu típics d'aquí de la nostra zona del Vallès. I què té a veure tot això amb l'exclusivitat, no?, que parlàvem abans? Doncs que els productes que conreen, i que són hortalisses i fruites, només es troben a 4 restaurants de la comarca. I això és així perquè a Can Sales tenen una producció més aviat petita, perquè és una finca que es dedica més que a la producció, a la divulgació i a la formació. Ara bé, ens asseguren que tots aquests productes que surten d'aquí són, òbviament, més sans i, sobretot, també més bons. És més bo perquè també està tractat d'una forma molt, molt tradicional i són productes més saborosos, és saludable perquè té 0 productes químics inclosos i també és un sistema productiu molt més amable amb el medi ambient. És a dir, el que aquí fem és afavorir la biodiversitat, ens agrada que vinguin més ocells, més insectes, i no anem al revés, sinó a fer fumigacions per eliminar-los, no?
Com els dèiem, hi ha altres finques a Catalunya que doncs, practiquen aquest tipus d'agricultura regenerativa, que estan més dedicades a la producció i Cansales, doncs, com dèiem, més a la divulgació. Tot i que tenen poca producció i que doncs, serveixen a aquests pocs restaurants de la comarca, ens han assegurat que a principis de l'any que ve obriran un punt de venda a la mateixa masia i, per tant, doncs, podrem comprar allà els productes i degustar-los també a casa. Gràcies, Marc. I ara busquem un altre punt exclusiu, un espai que a més és el que ens va inspirar el fet de fer avui aquesta via. Entre la platja del Prat i l'aeroport hi ha un entorn que acull poblacions vegetals singulars, però que tan sols poden conèixer de prop 25 persones cada mes. Cada primer diumenge s'obre al públic amb un format de visita guiada amb el qual es vol protegir aquest fràgil ecosistema. Anem fins allà amb el Lluís Rodríguez. Lluís, què tal? Molt bona tarda. Què té d'especial aquest espai? Què tal? Bona tarda. Doncs el que té d'especial l'hem pogut descobrir, de fet, amb una visita encara més exclusiva, perquè s'han obert les portes, a més, en un dia, com va ser divendres de la setmana passada, on el temps era molt més favorable, i acompanyats un tècnic del Consorci dels Espais Naturals del Delta del Llobregat. Què és el que té d'especial aquest entorn? Doncs mira, d'una banda, doncs, que parlem d'un entorn que són unes 30 hectàrees de pins pinyoners, també amb alguna espècie de pi blanc, però que, a més, és una de tipus d'arbreda litoral catalana, que és una de les millors conservades, i a més el que fa que ja sigui excepcional del tot i per acabar d'arrodonir-ho és que justament ha crescut a sobre d'unes dunes fòssils. Però més enllà d'aquesta riquesa que podem veure doncs, a simple vista i que qualsevol visitant pot veure a simple vista, doncs també hi ha d'altres tresors una mica més amagats. En aquest cas parlem, per exemple, de tot allò el que amaga el sotabosc, i en aquest cas hem de parlar de l'àmplia varietat d'orquídies que es poden trobar, això pel que fa a la primavera, però pel que fa al temps que ens ocupa ara mateix, que és aquesta tardor, el que podem veure ara mateix és aquesta àmplia varietat, en aquest cas, de fongs. Si deixem de banda la flora i parlem de la fauna, aquí també podem trobar doncs, espècies d'aus doncs, també molt especials, com per exemple són el picot o les mallarengues. Tot plegat és un entorn per tot això que és molt important i molt ric, però també alhora molt fràgil. Com dèiem, està, doncs, ha crescut a sobre d'aquestes dunes fòssils i a més parlem d'un tipus de bosc que també està en retrocés, un tipus de bosc litoral que està en retrocés al conjunt de la Unió Europea, i per això s'ha doncs, de conservar. Com? Doncs és el Consorci per la Protecció i Gestió dels Espais Naturals del Delta del Llobregat ho fan doncs, restringint el seu accés a únicament una visita per a 25 persones, les més afortunades o, si més no, les més matineres i un cop al mes. Penseu que estem aquí a tocar de a tocar de la platja, molta gent, i el trepig de la pineda en si pel mig ja pot fer que, per exemple, doncs es malmetin alguns dels valors importants que té, com són les poblacions d'orquídies. A més, penseu que podria haver-hi gent que tingués la tentació de fer pícnic aquí dintre, per exemple, i això malmetria la pineda. Des del Consorci per la Protecció i Gestió dels Espais Naturals del Delta de Llobregat admeten que en ocasions puntuals hi ha hagut més demanda que no pas oferta i que, per tant, un cop s'ha arribat a aquestes 25 persones doncs, del grup que visita de forma guiada aquest entorn, doncs, s'han hagut de quedar fora. Tanmateix, també doncs, aconsellen no defallir i també doncs, apropar-se als altres indrets que hi ha també d'aquests espais naturals del Delta de Llobregat, com són els carrabiners i el semàfor, o també un altre com és, en aquest cas, la Maresma de les Filipines, i de les quals també en aquests espais es fan visites guiades. La principal doncs, diferència que hi ha respecte a la pineda de Can Camins és que si en aquests casos arribeu i el grup està tancat, també ho podríeu visitar de forma totalment lliure. Gràcies, Lluís. I de peu de terra tornem a pujar cap amunt. Si abans vèiem les Torres Venecianes de la plaça Espanya, tenim un altre punt de la regió metropolitana amb unes vistes que són espectaculars i per uns pocs afortunats. Són les que es gaudeixen des de la cúpula que corona l'hotel Hyatt Regency Barcelona Tower, un edifici de 105 metres d'alçada ubicat a cavall del districte econòmic de l'Hospitalet i el barri de Bellvitge. És tota una obra mestra de l'arquitectura contemporània. I allà hi tenim l'Àlex Suárez, a veure què ens explica. Àlex, què tal? Molt bona tarda, tu diràs. Doncs així és, bona tarda. Precisament es tracta d'un dels monuments urbans més espectaculars segurament de la ciutat de l'Hospitalet i de l'àrea metropolitana de Barcelona, i té algunes de les habitacions més desitjades, precisament. I és que és l'hotel Hyatt
Regency Barcelona Tower, que tal com hem dit té 5 estrelles i realment les dades són d'infart, perquè té 105 metres d'alçada, 280 habitacions i 28 plantes amb algunes de les suites més luxoses que ens podem trobar en aquesta zona i que en alguns punts arriben a costar fins a més de 1.000 euros la nit. Precisament escoltem a un dels responsables de planta perquè ens expliqui aquestes suites i aquestes habitacions com són. Estas habitaciones pues son un poquito más grandes que las habitaciones regulares, las dúplex son incluso el doble de grandes ya que son dos plantas y la presidencial es toda una planta hecha habitación. El rango de precios depende de la temporalidad, pues andan estas suites y dúplex entre los 400 y 600 euros y la presidencial a partir de 1.000 euros. I realment la joia de la corona d'aquest hotel és ni més ni menys que aquesta cúpula espectacular que es pot veure quan ja s'apaguen els llums aquí a l'hospitalet i que allotja l'Skyfall, un dels clubs nocturns i una cocteleria realment amb les vistes més maques, no?, que ens podem trobar en aquesta zona. Allà es pot gaudir de música en viu, de DJs, de bona companyia, per què no?, i d'unes vistes d'infart que realment llueixen quan s'il·lumina ara la nit. I perquè ens fem una idea, des de la cúpula, que té una visió d'ocell de 360 graus, es poden veure paratges tan diferents, no?, com Montjuïc, com el Port de Barcelona, l'aeroport del Prat fins i tot amb els avions aterrant, o fins i tot el barri de Bellvitge, entre molts altres. D'aquestes vistes ens han parlat també des de l'hotel. Podrán ver toda la vista de Barcelona, sobre todo la vista nocturna me parece sensacional en este hotel, cómo se ilumina Barcelona, cómo se ve la Gran Vía de Barcelona, la zona de Plaza Europa, a mí me encanta. Y luego aparte en el hotel tenemos un montón de divertimentos, zonas de coctelería, la televisión más grande o la pantalla más grande en un hotel en un lobby de Europa de 27 metros por 6 metros. I quina clientela hi ha a l'hotel? Doncs el que ens hem trobat, preguntant precisament als responsables, és que la majoria de la gent que ve aquí són assistents a congressos, a esdeveniments de la zona, de convencions, i és que no hem d'oblidar que a aquest hospitalet hi ha algunes de les fires més importants del món en aquest sentit. Tenim aquí ben a prop el recinte de la Gran Via de la Fira de Barcelona, també tenim la Farga, tot i que això no és el 100% de la clientela que podem trobar. Hi ha molt turista internacional que s'apropa aquí quan és l'època de Nadal, que ara ve, o a l'estiu també, i aprofiten per no perdre's aquestes vistes, no?, de les que parlàvem. I la història d'aquest hotel és realment curiosa perquè es va inaugurar l'any 2008 i en aquella època l'alcalde de l'Hospitalet, Celestino Corbacho, realment va treure molt de pit d'aquesta estructura i va començar a voler exposar-la com un dels símbols de la ciutat. I és que l'arquitecte era ni més ni menys que Richard Rogers, una de les figures internacionals més conegudes en aquest àmbit, i que amb aquest estil de construccions es va fer un nom molt important en tot el món. De fet, com a curiositat, quan es va inaugurar la cúpula de la que parlàvem, que ara alberga l'Skyfall, en aquell moment era un restaurant de luxe que portava ni més ni menys que Santi Santamaría, un dels xefs més il·lustres de la cuina catalana, que també ens va deixar, i ara s'ha reconvertit en un espai que és un club nocturn i una mica per prendre alguns còctels. I una última dada, el 16 de novembre aquí mateix es farà una de les curses més peculiars de la zona, perquè correran la Sky Run, organitzada pel Club Metropolitan de l'Hospitalet, i aquesta cursa consisteix en pujar corrent les escales externes que té la torre de l'hotel, que són 569, i uns 500 corredors s'ajuntaran d'aquí unes setmanes aquí per córrer a tota màquina i intentar pujar el més ràpid possible amb unes vistes espectaculars i realment amb una cursa vertical d'unes característiques úniques. Amb tot això, qui guanyi, qui sigui el més ràpid d'aquesta cursa, tindrà ni més ni menys que un sopar pagat a dalt de la cúpula amb DJ i amb totes les comunitats que es pot esperar d'un hotel d'aquesta categoria. Així que no és per menys per guanyar aquesta cursa.
Doncs no estaria malament, Àlex. En tot cas, és un hotel molt exclusiu, però nosaltres hem tingut l'oportunitat de conèixer-lo i, a més, de veure les vistes que hi ha des de dalt de tota la cúpula. Gràcies des de l'Hospitalet, que vagi molt bé i molt bona tarda. I fa uns anys, les platges catalanes estaven plenes de banys, espais a primera línia de mar que servien als banyistes per canviar-se de roba, per guardar les seves pertinences i, lògicament, doncs, per passar el dia. La llei de costes ha fet que moltes d'aquestes construccions hagin desaparegut, però el litoral badaloní encara hi ha vestigis que se'n conserven. Són les casetes de la Donzella, datades de l'any 1929 i que avui dia encara les utilitzen un bon grapat d'usuaris. Àlex Isó, què tal? Molt bona tarda. Tu has pogut parlar amb la usuària d'una d'aquestes casetes. Què t'ha explicat? Bona tarda, Vanessa. Així és la Núria Fanyanàs, una usuària que al llarg de la seva trajectòria vital ha gaudit de felicitat i etapes vitals imborrables de la seva memòria aquí en aquestes casetes d'aquí de la Donzella. Fa 40 anys venia, quan era jove, aquí amb el seu home i els seus infants a gaudir de bones estones de platja. Després d'un temps sense estar aquí a Badalona, de viure fora, fa 12 anys que el primer que el va fer quan va arribar aquí va ser agafar una d'aquestes casetes, la va llogar. I des d'aleshores, doncs, reviu aquell temps del passat i les bones èpoques. En concret, té la caseta número 142 que comparteix amb tota la seva família. Són espais d'un metre quadrat on aquí es canvien, guarden les pertinences per gaudir d'aquestes jornades aquí de bany. Perquè, a més, us he d'explicar que la Núria Fanyanàs és una banyista durant tot l'any. Durant les quatre estacions ve aquí a gaudir de la platja i ella mateixa, amb la clau de la caseta a la mà, ens ha explicat lo feliç i privilegiada que se sent. Això, que aquesta és la clau de la caseta, és la clau de la felicitat per mi. Bueno, perquè em puc banyar, puc prendre el sol. Jo, per exemple, vinc tot l'any, no? I a l'hivern, per exemple, prendre el sol a l'hivern és una meravella, perquè tothom diu, ai, que fred, tu et poses aquí, que quedes arrasat. El sol et va entrant i no et cremes com a l'estiu, que sembles un pollastre a l'as, sinó que et va entrant a dintre i et va entrant l'energia. Veus a l'aigua superneta, plana, que et va dient, vine, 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 vine. La Núria també ens explica que aquí tots són una gran família, els 200 usuaris que formen part d'aquestes casetes. Tots es coneixen, s'expliquen l'estat de la mar, si l'aigua està neta, si està plana, si el mar està arrissat, etc. Sens dubte, un dels principals atractius d'aquestes casetes és aquest toc mariner que tenen amb aquestes parets blanques que fan contrast amb les portes blaves de fusta originals que conserven l'essència de l'època gràcies al manteniment que fan dos operaris al llarg de tot l'any. Hem de dir que tenen molta feina, sobretot quan hi ha temporal. Per tant, ens trobem aquí al litoral badaloní, una càpsula del temps que és un testimoni del que era el litoral català durant èpoques passades. Dic que aquestes casetes de la Donzella comparteixen espai amb el restaurant La Donzella de la Costa, que va ser construït el 1962 i que té un gran menjador abocat al mar on es veu tot l'skyline, tot l'horitzó marí, com passa en els vaixells, és molt relaxant, i juntament la Donzella de la Costa amb el Club Nàutic Bétolo i el Club Natació Badalona, hem de dir, Vanessa, que són els tres clubs de platja badalonins que es mantenen i resisteixen al pas del temps aquí a la costa. En tot cas, ens quedem amb aquestes casetes que realment són tot un privilegi per qui les pot gaudir. Moltes gràcies, Àlex. I també per uns pocs privilegiats, és el concurs d'arrossos de la Festa Major de Sant Cugat del Vallès. L'any passat, en la seva 43a edició, ja va batre xifres rècord. La cita va plegar unes 5.000 persones i s'hi van fer 260 paelles. Semblen moltes, oi? Doncs així i tot, encara va haver-hi gent que es va quedar a fora. Eva Garrido, des de Sant Cugat, a veure, explica'ns com es diu aquesta cita a la ciutat. Doncs bona tarda, Vanessa. Què t'ha semblat això? A Sant Cugat, aquí, la gent es baralla per participar en un concurs d'arrossos. Bé, es baralla, metafòricament parlant, però sí que se les empesquen totes per aconseguir-hi una participació. I com funciona? Doncs la gent que vol participar el que fa és pagar una inscripció per entrar a un sorteig, que si no entres en aquest sorteig et retornen la inscripció. Antigament aquesta inscripció es feia de manera presencial i ja de bon matí hi havia unes cues llarguíssimes a l'entrada de l'Ateneu de Sant Cugat. Però ara d'uns anys cap aquí
aquesta inscripció es fa telemàticament. I feta la llei, feta la trampa, perquè el que fa la gent és, amb el seu grup d'amics, amb el que participarà i farà la paella, doncs el que fan és aplicar diverses inscripcions, doncs, perquè hi hagin més números a la papaleta, no? I que pugui sortir la teva paella entre les triades i que puguis participar. Doncs, per acabar amb tot això, l'organització vol incentivar la gent a deixar de fer això i després per fer una altra cosa, i és que comenta l'organització que és que d'entre totes les paelles que es presenten, aquestes 260 que participen, no totes després porten la paella davant del jurat perquè la tasti. Doncs l'organització vol acabar amb això i ha pensat algunes alternatives. Aquest any el que vam intentar motivar la gent per presentar la paella és que els 30 primers classificats tenen la inscripció garantida per l'any que ve. Per tant, aquests 30 ja no entren al sorteig. Com que està preuat la inscripció, doncs vam pensar que potser així motivaríem a la gent. Clar, és que la combinació entre trobar un lloc a la ciutat, aquí a Sant Cugat, on encabiri tanta gent i després, per altra banda, l'organització faci un concurs d'arrossos amb totes les garanties, doncs fa que se'ls hagi d'explicar a la ciutadania que hagi d'haver aquest topall. El concurs és el que és. El que passa és que créixer més és complicat, perquè de fet no tenim estructura per poder créixer més. També l'espai és limitat. Vull dir, llavors va fer una mica de pacte amb Cultura i amb l'alcaldia que anirien creixent a mida que puguem. Després de Reis és quan l'organització ja es posa a pensar al concurs d'arrossos de festa major. Però després d'haver parlat amb ells ja ens han explicat que és difícil ja superar aquest topall de les 260 paelles perquè, ens han dit, no volen morir d'èxit. És normal que ho batallin. Gràcies, Eva, i que hi hagi sort per la propera edició. I un esdeveniment únic i molt disputat també per participar-hi és la Cavalcada de Reis de Barcelona. Les inscripcions ja estan obertes, de fet, us hi podeu apuntar fins al 22 de novembre al web de l'Ajuntament de Barcelona, però cada any desenes de persones es queden fora, ja que no hi ha tantes places com voluntaris per formar-ne part. Nosaltres hem volgut veure com es prepara per la participació d'aquesta cavalcada i hem anat a una escola de dansa que hi participa i que també fa la seva pròpia selecció. Sempre ens ha fet moltíssima il·lusió com a companyia i com a productora poder participar en aquest esdeveniment tan màgic a Barcelona, on hi ha milers de participants a la cavalcada. I nosaltres tenim el privilegi de ser un d'aquests participants. Hi ha una crida ciutadana que fan des de l'ICU, per tant, la participació és voluntària i tothom pot participar-hi, però sí que és veritat que dins de l'organització de la cavalcada fan que hi hagi unes certes companyies professionals que s'encarreguin d'alguns blocs. A nosaltres ens truquen, ens encarreguen això i bueno, ens fa tantíssima il·lusió que intentem participar-hi amb el màxim de voluntaris i de participants de l'escola. La selecció per participar a la cavalcada a nivell professional es fa directament amb la companyia que tenim a l'escola. Si a la companyia d'aquell any, diguéssim, falten participants, el que fem és una audició i seleccionem els que són més idonis, no?, per al personatge que estem buscant en concret aquell any. Hi ha anys que necessitem personatges més extravagants, anys que necessitem personatges més expressius, no? Molta fantasia sempre hi ha i busquem, a part de que siguin actors i ballarins, a part que sigui gent molt comunicativa i molt alegre, perquè a la cavalcada el que es tracta és de difondre il·lusió, no?, i esperança. I la selecció amateur, doncs, es fa a nivell voluntariat. Qui vol participar i que s'apunta a la llista, doncs, benvingut sigui. Aquest any ens han encarregat el bloc dels carters i participem en les dues vessants. Dels professionals dalt de la carrossa serem uns 12 ballarins i actors professionals, i després el seguici, que és tota la rua, diguéssim, que va per baix al carrer caminant, serem uns 24 més 14, doncs, quasi 40. Ui, això ja ho dic amb molta il·lusió, la veritat, perquè mai saps si pots ballar, o sigui, si pots entrar o no pots entrar, fins quasi al final.
I és una mica de, bueno, de molts nervis, la veritat. I quan te diuen que sí, és uau, és una passada. O sigui, per a mi és el més important que hi ha, és que és preciós. Des del moment que comencem els assajos ja és emocionant, perquè doncs, això, no? Aquest any ens han tocat els carters, els carboners. No? Què podem fer per ajudar els reis, no?, a repartir aquests regals i aquestes il·lusions a totes les cases? Ha de ser tot més visual, tot més cara al públic, no molt complexa tampoc, perquè és molta estona, físicament ho notes, i ha de ser com més fàcil de memoritzar, més fàcil de fer durant 3 hores sense parar, però bueno, sobretot això, visual i de cara al públic. El dia de la cabalgata és super emocionant, perquè veus els nens, veus els avis, veus els pares entregant-te cartes, tocant-te les mans, no? Només per viure un petit instant amb ells. Això ja és molt gratificant. Porto ja 3 anys ballant a la cabalcada, de part de som i dansa. Com a ballarí crec que és una experiència superguai, perquè veus tota la ciutat, es respira com aquesta màgia, aquesta il·lusió, veus els nens petits, mirant-te com si de veritat fossis part de la cavalcada de Reis Mags. Tinc la gràcia que he pogut anar a carrossa a dalt i després caminant. Llavors, clar, és molt diferent el que vius a dalt a quan vas caminant, perquè a dalt estan tots els balcons que hi ha tanta gent que tots volen que els digues alguna cosa. I llavors, clar, quan vas caminant, tots els nens toquen les mans, no? I és que, bueno, jo et dic, és un somni i, bueno, ja espero i desitjo poder, bueno, fer-la més anys. Ara elevem el concepte d'exclusivitat, podríem dir, al màxim nivell, el portem al terreny del luxe i al terreny de la moda, un terreny que només poden trepitjar uns pocs, tot i que és desitjat i evitat, també val a dir-ho, per molts. En parlem amb el Martín Torres. Què tal, Martín, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Gràcies per venir al Dia 15. A vosaltres. El Martín és editor de Superflua, que de fet és una editorial especialitzada en assajos i en biografies vinculades al món de la moda. Avui que estem parlant de coses exclusives, ja has vist que hem tocat l'exclusivitat a molts nivells, molt diferents. Clar, el luxe és la gran exclusivitat, només per uns quants, però no sé si d'un temps cap aquí potser ja no és tan exclusiu, segons què. Correcte, és així. A partir de la globalització, el luxe es converteix en un esquer per atreure clients i, òbviament, de rics que puguin accedir al luxe més luxós, més car, hi ha pocs. Llavors, aquestes empreses que s'hi dediquen, el que volen és facturar molt. Llavors, utilitzen això, com dic, el luxe com a esquer, per arribar a unes classes més mitges, altes, però sobretot amb sentit aspiracional, que tenen, bueno, que poden accedir a una sèrie de petits luxes, però que tenen aquest aura de, que els donen les grans marques. No? Mm-hmm. Clar, no sé si aquestes grans marques, i pensem en les grans marques, mm-hmm, venen a qualsevol els seus productes, o són selectius amb qui porta determinada bossa, determinades sabates o determinat mm-hmm vestit? No, en efecte, no venen a qualsevol les peces més cares, les peces més exclusives, però sí que estan molt interessades aquestes marques en vendre petits objectes o petits béns a la gran massa consumidora. Bolsos petits, bosses o carteres, sobretot perfums, maquillatge, cosmètica, això els interessa molt de vendre. I gràcies a que hi ha una certa idea d'exclusivitat amb aquestes restriccions que fan al sector més alt, no, del mercat, doncs això crea un aura que els clients més mitjans o petits, doncs els interessa, volen, i participen d'aquesta manera, participen del somni de la moda a través d'aquests productes més barats. O... Per tant, per exemple, el tema del món de la cosmètica, tots a casa podem tenir un perfum d'una casa d'alta costura, per exemple, i és una mica com aquella petita vanitat de dir, jo tinc aquesta marca, ni que sigui, m'ha costat una mica, però jo la tinc, no? Exacte, participar una mica del somni, d'aquesta idea, és una mica com el cinema. La indústria de la moda té una estratègia similar al cinema, no? Tots ens agraden les catifes vermelles i aquesta aura de glamour, de Hollywood. Ara, que la gent després pugui participar d'això, òbviament no estàs al sofà i ho veus des de la barrera. I amb el luxe passa una mica el mateix, només que pots comprar aquell
pintallavis, amb una marca determinada o un perfum, i penses que estàs una mica participant, però òbviament no. Martín, anem a elevar una mica aquest nivell de luxe. Anem a pensar, per exemple, en les botigues que tenim al Passeig de Gràcia de Barcelona. Qualsevol hi pot entrar i qualsevol pot anar allà a mirar? En principi, sí, qualsevol pot entrar a mirar. I a comprar, si pot, clar. I pots comprar alguns objectes. Ara, els objectes més luxosos restringiran la compra. O per exemple, tenen àrees exclusives per a aquells clients que fan despeses grans. O, per exemple, no pots comprar determinats béns si abans no t'has gastat a la botiga uns diners en altres objectes. O sigui, si tu no pots comprar determinades bosses, que no direm el nom, però que són conegudes, anant a la tienda i tenint els diners, prèviament has d'haver de gastat una sèrie de diners perquè si no, no t'ho vendran. I tot i així hi ha llistes d'espera, o bueno, es posen restriccions, perquè clar, han de fer el seu producte exclusiu. I a part d'això, doncs, hi ha una política de pujada de preus completament arbitrària, simplement, no perquè faci millor els productes, sinó simplement perquè volen restringir la quantitat de gent que pot comprar-los. Bueno, és una manera de mantenir la marca i el nivell, no sé. Tu parlaves abans de l'efecte de la globalització en tot aquest mercat, un mercat exclusiu, però sí que és cert que ara, precisament perquè està tot globalitzat, el podem conèixer, potser no el podem comprar, però el podem veure a través de xarxes, a través d'influencers, per exemple, de uns nous rics, per dir-ho així, que han accedit i que tenen la capacitat d'accedir a aquest mercat. D'aquí que hagi sorgit, m'ho diràs tu ara, aquest fenomen del luxe silenciós, un luxe que no es veu però que es nota. No sé, com el definiríem, aquest luxe silenciós? Bueno, és una tendència que s'ha posat de moda entre les classes més altes o entre aquella gent més rica, i és que la moda sempre té a veure amb la distinció. Constantment tu vols distingir-te a través de la roba dels altres. També vols participar, no?, d'un grup i tenir una certa pertenença, però la moda significa, serveix també per significar-te, per distingir-te. Llavors, aquests nous rics, com el luxe s'havia devaluat d'alguna manera a través dels logotips, a través d'aquesta manera ostentosa, no?, de lluir-lo, doncs clar, ells s'han de distingir d'aquesta massa. Llavors el que fan és vestir-se d'una manera que no sembli que sigui de luxe, però amb materials molt, molt luxosos. El luxe silenciós és això, que tu portes una roba molt bona, amb molt bona qualitat, això sí, amb un disseny conservador, però que no dones a entendre, no, els significants, el que tu comuniques, no és que siguis ric, sinó tens classe i prou. Doncs. Però bueno, això, aquest luxe silenciós, d'altra banda veiem que aquesta gent que vesteix luxe silenciós, doncs, després té iots o té cotxes molt luxosos, o sigui que és una mica així, la cara, així. La cara i la creu, però potser és sortir de tot aquest brilli-brilli, si m'ho permets dir-ho així, sí, és així, sí. Que potser sí que ostenten altres persones que no tenen aquesta classe o aquesta distinció, o que han arribat al món del luxe al camí curt, per dir-ho així. Sí, bueno, i aquest, clar, l'ostentació no és xic, no és elegant. Llavors els rics de veritat volen apartar-se d'aquest tipus d'imatge, i sobretot el que tu vols és significar que realment tu sí que ets ric de veritat, no? Llavors per això et compres un iot de milions o... Bueno. Podria ser també una reacció al fet de la moderació o de ser conservador amb el, com dir-ho, amb el no ostentar, però amb els nous corrents de la moda, no? Una mica el ser això, conservador, sense que es noti gaire, però nous corrents de moda, el fast fashion, anar en contra de tot això, no? Una manera de mostrar-ho, també? Sí, clar, el fast fashion ha fet molt de mal, perquè cap i a la fi el que fa el fast fashion és portar les últimes tendències a una producció massiva i molt barata per tothom. Llavors, tu realment pots portar de mà una còpia molt semblant a les coses que surten a la passarel·la de París o Milà, que són molt cares, però tu la pots tenir a les dues setmanes a un preu molt barat i amb un material molt més, òbviament, dolent. I també és veritat que la consumiràs, la portaràs quatre vegades i la llançaràs. Els rics, clar, si tu et gastes molts diners en una peça de roba que veuràs les dues setmanes que ho porta gent que no és rica, clar, això a tu t'afecta. Llavors, sí que hi ha aquesta tendència del luxe silenciós, però
al ser una tendència també sembla que ara ja s'està acabant, torna a haver un consum conspicu, es diu, no? O sigui, la gent vol demostrar que té diners, inclús quan són conservadors o perquè cap a la fi en rics progressistes hi ha pocs. Llavors, no oxímoron, això. Si ets ric, normalment ets conservador. I ells, bueno, igualment volen demostrar. Ja dic, potser no ho fan a través de la roba, però ho fan a través d'altres béns de consum, no? O aquest noi de Facebook, no? Zuckerberg, clar, ell vesteix molt, molt, molt senzill, molt minimal, però viu a una casa que ocupa no sé quantes mansanes, no? A Los Angeles. Llavors, bueno, ostenta d'una altra manera. Ostenta d'una altra manera. Martín Torres, moltíssimes gràcies. És a l'editorial Superflua, que a més feu llibres com aquest, per exemple, parlant de luxe, parleu de moda, feu assajos, biografies, porteu llibres que costen de trobar aquí i us heu encarregat de fer-ho des de l'editorial. Busqueu-los, que val molt la pena. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Adéu, molt bona tarda. Adéu. Mentre que Canovelles, en contra del tancament del mercat setmanal dels diumenges que el govern local va anunciar la setmana passada que tancaria la protesta, però sembla que s'hauria desconvocat o com a mínim hauria perdut força. I és que hi ha novetats sobre la celebració d'aquest mercat. Agata Les Heres, quina és l'última hora? Bona tarda. Bona tarda. Doncs l'última hora és que l'Ajuntament de Canovelles ha anunciat que aixeca aquesta suspensió del mercat de Canovelles. Aquesta decisió, que s'ha comunicat aquesta mateixa tarda als marxants d'aquest mercat, s'ha pres després de mantenir diverses converses amb la Conselleria d'Interior. Unes converses que han resultat en l'acord d'augmentar el nombre d'agents dels Mossos d'Esquadra que serà present en aquest mercat per tal de garantir, doncs, al màxim la seguretat de les persones que van a aquesta zona. També hem de comentar que l'Ajuntament de Canovelles ha afirmat que, paral·lelament a aquesta mesura que afectarà, doncs, pel que fa als Mossos d'Esquadra, també ha decidit, doncs, contractar una seguretat privada, doncs, per mirar de garantir al màxim aquesta seguretat i controlar els principals accessos al mercat i també perimetrar les zones més conflictives d'aquest. L'anunci que es va fer la setmana passada pel que fa al tancament, tot i que finalment no serà aquest tancament, no serà efectiu, doncs va causar molt de rebombori entre els marxants. De fet, ahir diumenge, que havia de ser l'últim dia de mercat, vam poder parlar amb alguns d'aquests marxants que ens explicaven que, en cas hipotètic, doncs, que tanqués aquest mercat, afectaria greument la seva economia, ja que depenen, doncs, exclusivament de les parades. Muy mal, la verdad. Es un mercadillo que hace muchos años que existe, prácticamente antes de que naciera yo, que ya venían mis abuelos, y muy mal. De esta manera yo creo que las cosas no se hacen. No es un trabajo como otro trabajo, que tenemos, somos como autónomos, ya sabéis, ya no tenemos paga doble, no tenemos estos, pues cada día es muy importante. L'Ajuntament de Canovelles també prepara, doncs, un possible canvi d'ubicació d'aquest mercat, un canvi d'ubicació que es podria fer efectiu en les pròximes setmanes. Paral·lelament a això, doncs, el consistori ha afirmat que no es tanca a l'opció de poder tancar el mercat en un futur, en cas que aquest compromís, doncs, no perduri en el temps o aquestes actuacions policials no donin els resultats esperats. Agata, per tant, una protesta que es queda aquí mig congelada o una altra que sí que s'ha fet, en aquest cas a Sabadell, per la irregularitat que s'està vivint a l'Institut Pau Vila i la discriminació d'un alumne que té necessitats especials. Anem cap a Sabadell a veure exactament què és el que està passant. Sílvia Fernández, molt bona tarda, explica'ns. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs sí, aquí més d'una cinquantena de persones s'han aplegat a la plaça Sant Roc per participar d'aquesta concentració organitzada pel professorat de l'Institut Pau Vila, també l'Associació de Famílies i l'Associació de Veïns i Veïnes de Gràcia, perquè, com comentaves, doncs, hi ha un alumne que fa primer d'ESO i fins avui no ha pogut assistir a l'escola perquè necessitava de l'ajuda de l'assistència especialitzada d'una vetlladora, ja que el menor, doncs, pateix una síndrome epilèptica i té crisis convulsives diàries que li afecten, tot i que prengui la medicació. Ara per ara sí que pot anar a l'institut, però no totes les hores que hauria, perquè la vetlladora, doncs, només ha estat contractada a temps parcial. La solució és molt senzilla, és contractar el personal que es necessita per poder aplicar el decret d'inclusió. En aquest cas és que una vetlladora estigui durant tota la jornada lectiva del centre, que són 6 hores i mitja al dia, al centre acompanyant el nostre alumne, i així el nostre alumne
podrà assistir al centre com qualsevol alumne de 12-13 anys, que és el seu dret. La qüestió és que el que nosaltres demanem a l'Ajuntament és que intercedeixin a favor del nostre alumne, que defensin els interessos d'una família de Sabadell que no pot portar el seu fill totes les hores a l'institut. Més enllà del que es demana a l'Ajuntament de Sabadell, també s'ha llegit un manifest dirigit al Departament d'Educació de la Generalitat i s'han escoltat doncs, molts crits que deien que al Pau Vila no hi som tots, sobretot doncs, en veu dels companys d'aquest alumne afectat. Gràcies, Sílvia. Doncs aquesta és la situació en aquest institut de Sabadell. Avui, dilluns, passat per aigua durant unes quantes hores i sembla que la pluja encara no s'ha acabat. Que ens ho expliqui el Lluís Pérez. Hola, què tal? Ha començat la setmana amb una clàssica situació del llevant agregalat. Això en què es tradueix? En què, sobretot, a les comarques de Girona, la pluja ha estat més abundant? Avui, per fi, en aquella banda ha plogut a bots i barrals i també que el temps s'ha fet molt variable a la resta de Catalunya. Moments de sol, fins i tot aquest migdia, però també aquesta pluja insistent a primeres hores del matí i al llarg d'aquesta tarda, ruixats que han anat sovintejant. Per tant, un temps molt indefinit. Aquest temps, podríem dir, encara variable, ha de continuar també amb vista el dimarts, sobretot al matí, en forma d'alguns ruixats, d'algun xàfec, i sobretot al llarg de tot el dia, molt mala mar, perquè el vent serà insistent a prop de la costa. Nuvolades, com per exemple les que ahir deixaven alguns tornados o deixaven alguns ciclons, que se'ls hi coneix, en alguns indrets de la costa. Mireu, per exemple, des de Barcelona. Antoni, com veia aquesta gran nuvolada que, de fet, avui s'han tornat a repetir a la mateixa zona. I també ruixats, que mireu si queden retallats en algun moment, com per exemple els que queien al Cap de Salou. Aquesta imatge de l'Ivan des de la Pineda, mirant una mica cap al nord, i mireu doncs, aquestes grans nuvolades amb aquests xàfecs que cauen d'una forma molt sorpresiva. Al llarg de les immediates hores, aquesta nit i el dimarts al matí, encara continuarà plovent i d'una forma doncs, bastant alegre a les comarques de Girona, sobretot a l'Empordà. Però és que al llarg del dia d'avui ha anat plovent fins i tot cap al Pirineu. Per tant, s'ha tensat molt cap a l'interior aquesta pluja. Ja diem, al matí encara aquí. A Girona estarà plovent amb moltes ganes, també en forma d'algun xàfec a les comarques metropolitanes i també a l'Ebre. De fet, a l'Ebre, a l'interior, cap al massís del Port, a la Serra del Montsià, a l'extrem sud de Catalunya i també al nord de Castelló, la pluja a hores d'ara comença a ser notícia i aquesta nit i demà al matí ho continuarà sent. Per tant, precaució en aquesta banda, ja diem, del sud de Tarragona, encara amb aquest vent de gregal, insistent i amb mala mar, com dèiem. Pel que fa a la tarda, s'obriran moltes clarianes, clarianes que al matí seran nombroses al Pirineu, doncs a la tarda del dimarts n'apareixeran de més d'aquestes clarianes, la pluja de Girona marxarà, però no marxarà la de l'Ebre. Aquí continuarà plovent i ho farà amb ganes, per tant, precaució en aquesta banda. Puja un palet la temperatura, però encara, com podeu comprovar, les màximes no passaran gaire dels 20 graus. I amb vista el dimecres i el dijous, Sant Tornem-hi, amb una altra pertorbació. Vindrà des del sud i, sobretot, el dimecres, doncs la veritat és que acabarà sent un dia passat per aigua, sobretot a partir del migdia. Que vagi bé. Doncs res, el consell és portar el paraigua a la bossa tota la setmana. Ho deixem aquí nosaltres i tornem demà per això. Que vagi molt bé. Bona tarda.